situació xunga, perquè en aquell context la idea de que de sobte entressin a saco i ens traïssin a tots i ens fotessin 4 tiros davant, estava morint-se Franco i tal, no era res impossible. L'exemple d'Argentina, el tema de la AAA, o sigui, nosaltres ens sentíem hostatges. I és una vida secreta. De fet, el militant antifranquista tenia una miqueta vida d'amant clandestí. Tot el que feia era anar a llocs secrets per trobar reunions secretes amb gent secreta. Gent de la que, en aquest cas, no sabies el nom. A veure, el que jo vull saber és bàsicament per què us interessa la meva experiència. Ara. Oh! Home, és que és veritat, aquí està el tema. Hòstia, fa 40 anys que es va morir Franco. I ara, de sobte, ens fan homenatges i tal, i es pregunten, hòstia, per què no s'ho preguntàveu abans? Franco va morir fa 50 anys, però el franquisme i els seus hereus segueixen ben vius i cada vegada tenen més poders. El feixisme mai va marxar del poder a Espanya. Els franquistes han estat sempre el poder polític, econòmic, mediàtic i judicial durant 50 anys i ara volen que tornin els temps grisos, els temps dels grisos. Amb aquests grisos s'hi van trobar milers de persones que es van organitzar i van lluitar contra la dictadura, arriscant-ho tot, la vida inclosa. I s'hi van arriscar no per un ideal abstracte, sinó empesos per la pura necessitat. El discurs oficial, però, ha posat sempre el focus en uns pocs dirigents, en homes d'estat que van passar de la lluita a la reconciliació, que van oblidar el passat, oblidant els milers de protagonistes, de dones i homes, que van formar part d'un moviment, d'una experiència que cal explicar, de la que cal aprendre. Fem Memòria, Fem Democràcia és un podcast original de Cooperativa TV, produït pel Viver Cooperatiu amb la col·laboració de la Fundació Neus Català i l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris, amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona. Comencem aquesta sèrie amb un dels protagonistes d'aquesta història de lluita i d'organització en plena clandestinitat que va ser l'antifranquisme, i en concret del que va ser el PSOK. Ell és Manuel Delgado, catedràtic d'Antropologia a la Universitat de Barcelona i militant comunista. Va començar la seva militància de ben jove a Bandera Roja i després va passar al PSOK. Hola Manuel, moltes gràcies per acompanyar-nos i per estrenar aquesta sèrie de podcast. A vosaltres. Escolta, hi ha una frase que s'ha dit molt que és la següent. El dictador va morir al llit, però la dictadura va morir al carrer. I estàs d'acord? Realment va morir la dictadura al carrer, si és que va arribar a morir? És el que anava a dir. Igual ni al carrer ni al llit. Clar, evidentment, en aquell context tots teníem una expectativa de com anirien les coses que no s'ha complert. No ho diré jo perquè seria una frivolitat que estem com estàvem, però està claríssim que aquella perspectiva d'emancipació social està claríssim que no es va acabar produint. Me recordo que diuen dissolució dels cossos repressius. Ja, els cossos repressius no es van dissoldre. Però està claríssim que si més no, la dictadura, les seves dimensions més cruels, que la van deixar enrere. Però sí, i això és important, el tema de que Franco morís al llit i que la dictadura acabés d'aquella manera. Que és una cosa que costa acceptar ara per ara perquè tenim una idea una miqueta heroica del que va ser l'antifranquisme, però en realitat eren pocs. Eren molt pocs i hi havia, jo crec que una part important de la societat que estava perfectament conforme i sobretot a partir del desenvolupisme. O sigui que aquesta idea de que el poble era part veritat, però realment eren pocs. Perquè la teva consciència política, on diries que surt de casa, dels pares, o arriba més tard, quan ja ets jove? Això és un tema molt interessant sobre el que hi ha un grup de gent a la universitat que hem treballat, que és els processos de presa de consciència que tenen una història en aquell context bastant similar. Sempre hi ha pel mig, moltes vegades hi ha la família, però a vegades és justament contra la família. Però sempre hi ha, no sé, petits elements que et criden l'atenció, que desperten la teva curiositat, que et fan buscar i que al final acabes trobant. Trobes bàsicament algú del que diuen que tal, i llavors acabes fent amic, parlant, i et parla, i ja sabeu el que diuen, una cosa porta l'altra. Però en tots els casos que hem recollit,
la qüestió va ser més o menys d'aquest tipus, no sé, vas pensant. Mm. Escolta'm, a veure, tampoc siguem tan idealistes. Moltes vegades la gent s'apuntava al partit en condicions de clandestinitat amb el que implicava per raons a vegades molt més humanes. Jo no sé si m'entens. De fet, el cas del Pijo Aparte del que parla Juan Marsé tampoc era tan excepcional. Igual eren les males, evidentment, entre cometes, amistats. Però no faig bromes si dic que en algun cas podia haver estat, no sé, jo què sé, algun tipus d'interès, anem a dir, romàntic, però així, allò, bueno, i què? Però en definitiva jo crec que hi havia casos d'aquests. Tu, per exemple, comences a Bandera Roja. Com arribes a Bandera Roja o com arriba a Bandera Roja tu? No, això és que tot era com una mena de món paral·lel i secret en què tot es produïa a partir d'insinuacions que estaven allà. Tu ja des de jovenet, i crec que és una experiència compartida, quan tenies, jo què sé, de 13, 14 anys que començaves a veure que passaven coses. Jo me'n recordo, per exemple, l'any 69, jo tenia 13 anys i va ser quan es va declarar l'estat d'excepció al gener, coincidint casualment o no amb la designació de Juan Carlos com a successor de Franco. I me'n recordo els merders al carrer, no sé, imatges que tens així tal, al carrer Urgell tallat bàsicament per una gent que estava manifestant-se, una manifestació de desgreuge franquista a la plaça Universitat perquè uns dies abans havien intentat tirar el rector per la finestra. Estem parlant de les revoltes juvenils de justament del 69, que són les que justifiquen la declaració d'estat d'excepció. Llavors, clar, vas veure tu, clar, no sé, notes que passa alguna cosa, que hi ha gent que no es conforma. Molt important, evidentment, un paper fonamental el va tenir l'Església Catòlica, Apostòlica i Romana. Els que tinguin memòria d'aquella època segur que em donen raó de que entre aquesta gent que et deia coses estranyes que havies de digerir, hi havia capellans. En aquest cas, particularment, justament un capellà de la parròquia, de la que va arribar un noi jove i tal i qual, que algú ens va dir que havia estat a la presó i que formava part d'un ambient en el que, clar, i això ho dius, hi ha gent que li grinyola, però us dono la meva paraula que en aquell context el paper de l'Església com a àmbit d'organització era fonamental i era bàsicament amb un cau escolta que van trobar un capellà que es deia coses. Clar, perquè justament això et volia preguntar, si ens podies explicar una mica com s'organitzava la militància política en clandestinitat, no? O sigui, com es convocava una reunió, com sabies on es feia la reunió? Home, ho sap com a les pel·lícules. Clar, era la resistència. Clar, evidentment, clar, aquí el drama està que no tenim una memòria cinematogràfica o literària del que va ser aquella època, però és com a les pel·lícules de nazis i o sigui, entens? O sigui, en rotllo, tia Rosa està enferma, entens la idea? O sigui, parlàvem així. O sigui, les reunions... O sigui, pensa, una reunió bueno, les reunions eren sempre a parròquies, gairebé de manera sistemàtica. Però era bàsicament que feies el que diem una cita prèvia, que feia que la gent es trobés en un lloc que no era mai el de la reunió. Val. O sigui, i després anaves per grupets i tal, entrant clandestinament, havies de procurar, evidentment, no només que no et veiés la policia, òbviament, sinó que el mossèn, que moltes vegades no estava assabentat exactament de què passava, no entrés de sobte llavors jo me'n recordo una reunió a Sant Medir en què era una assemblea de batxillers i me'n recordo, hosti, que de sobte apareix el mossèn i jo que estava davant i el vaig veure, vaig canviar ràpidament el registre i el que era una discussió política va acabar sent una conferència a propòsit del cinema de Carl Theodor Dreyer, que és un dels màxims exponents del cinema danès. T'ho prometo. M'interessava i llavors, clar, automàticament vaig canviar el rotllo. I l'home va acabar convençut, jo crec que es va quedar estranyat de que a la parròquia li demanessin per parlar de Dreyer, però et dono la meva paraula que va ser d'aquesta forma. Era així. Era, clar, i tot, però tot era sempre... I per repartir octavetes o accions més concretes? Repartir octavetes. Com estàs repartint octavetes? Tu veus repartint octavetes? O sigui, les octavetes es llançaven, no repartien. Ui, però això era
era una pel·lícula també, clar, és que mira, l'única pel·lícula que parla d'aquest tema i l'expressa és una del José Luis García, bueno, és del José Luis García Sánchez, de la que diguem, del que el guionista és José Luis García, que havia estat al partit, i que es diu Viva la classe media. És l'única pel·lícula que jo recordo que reflecteix com era la militància clandestina durant el franquisme. Això sí que és terrible. Però sí, les octavetes, que hem anat a les foties sota de l'abric i a determinat moment amb el que feies era diguem-ne, tirar-les o escampar-les al terra. De matinada, les escampaves, feien escampades i el que esperaves és que la gent les recollís. I si no, al vetro, per exemple, al futbol, jo què sé, a la sortida de l'institut, jo estava en batxillers, jo tenia 15 anys aleshores. I llavors, clar, treies el feix que portava sota l'abric o el que sigui i les tiraves i ja està, i automàticament desapareixies. Ara que has mencionat el tema de l'institut, com era estar a l'institut durant el franquisme i com era militar dins un institut franquista? Pues, és que, o sigui, és que heu de prendre consciència, i quan parlo del referent de les imatges, diguem-ne, de l'imaginari cinematogràfic, és així. O sigui, tenies una doble vida. Diguem-ne, una part de la teva vida era més o menys, entre cometes, normal. Hi havia una part de la teva vida, bueno, segurament com la de tothom, sempre, a tots els temps, però hi havia una part de la teva vida que era secreta, que implicava que tu tenies un altre nom, tu tenies una altra vida, que una part del que tu feies, que era important per tu, és una cosa de la que no sabien res, per exemple, els teus pares, però tampoc molt sovint la teva parella ni els teus amics. Aquesta era El nivell. el nivell era bàsicament això, que tenies una vida secreta. De fet, el militant antifranquista tenia una miqueta vida d'amant clandestí. Tot el que feia era anar a llocs secrets per trobar reunions secretes amb gent secreta. Gent de la que, en aquest cas, no sabies el nom. No sabies el més curiós, Ara, diguem-ne, per desgràcia, la gent es va morint. Fa no pas gaire va morir una gran amiga de la que em va costar molt de temps, diguem-ne, gairebé dècades, saber que es deia Isabel Núñez. Per mi era Teresa. O sigui, i de fet hi ha molta gent, a hores d'ara et prometo que encara ens diem el nom de guerra. Però clar, ja et dic, era un submón. Era un món ocult i secret en el que una part de la que tu feies podia fer pensar que si arribaves tard de nit és que havies anat de juerga, no? I que quan desapareixies, igual que t'havies enfadat amb els pares, quan el que feies bàsicament és saber que havia hagut una enganxada i que podien anar per tu. I llavors desapareixies. Però sí, tal com ens ho podem imaginar, la clandestinitat era això, era una vida prohibida. Anem a passar a parlar de quan va ser detingut i torturat a la comissaria de Via Laietana. Ens podries explicar una mica com va ser la detenció i tot el procés que vas passar fins a arribar a la Model? Bueno, de fet, era la segona vegada que m'enganxaven. Em van enganxar abans amb la sortida d'una reunió en una casa, en un habitatge privat, eh, al carrer Ferran. Era una reunió de comissions obreres. El que passa és que la policia, estic segur que pensava que era una reunió del partit, del PSU, perquè hi havia gent de comissions a aquella reunió que evidentment era del PSUV, però, diguem-ne, es van equivocar i van anar a parar a una reunió de comissions amb la que només es van quedar amb la part dels reunits, que era del partit, i la resta ens van deixar anar. Alguns amb dubtes. Jo i un altre company, diguem-ne, no sabien exactament quin era el nostre nivell, que era, clar, jo era militant, però no era... De fet, jo no vaig ser mai del SUC. Clar, jo era de les joventuts comunistes. I en aquest sentit, clar, ells buscaven gent del PSUV. I com jo era una reunió del banc, jo treballava a un banc, i com no ho sabien, i com jo no era de la cèl·lula del banc, automàticament van intuir que jo tenia una cosa a veure amb la història, però que estava clar que la meva relació no era orgànica amb la gent de la cèl·lula. Per tant, em van deixar anar, em van deixar anar els 3 dies perquè no van poder saber que era militant polític. I l'altre va ser una miqueta per l'estil, perquè, clar, dius que em van torturar. Hòstia, clar, de fet no em van torturar. És a dir, em van matxacar.
però no em van torturar en el sentit de que és tortura bàsicament per obtenir informació, Val. perquè tampoc sabien en aquell context que jo estava organitzat. És a dir, a mi, bàsicament, el càrrec que em feien era, la figura legal era insultos de obra a les Fuerzas Armadas. És a dir, m'acusaven, diguem-ne, m'acusaven d'haver-li pagat a un policia en una manifestació. Però, finalment, jo crec que van arribar a la conclusió de que era una persona, diguem-ne, exaltada, però no sabien que estava organitzat, i això, justament, em va evitar que em torturessin en el sentit de que em preguntessin coses. Ara, evidentment, em van destrossar. En tot i que, sincerament, la tortura ha sigut terrible, però clar, el meu destí va ser encara, diguem-ne, més terrible que la tortura, perquè a mi, en un context en què quasi pràcticament la major part de detinguts anaven al top, a mi em foten consell de guerra. Vaig anar a parar a jurisdicció militar. Què vol dir això? Podries... Pues, com el que no m'indica, o sigui, diguem-ne aquí, si fas història del que ha sigut la lluita franquista, fins principis dels 60, els detinguts per motius polítics, bàsicament, eren acusats de rebel·lió militar. A partir de Fraga i de la invenció del Tribunal d'Ordre Públic, els detinguts polítics anaven amb una cosa nova que es deia TOP, Tribunal d'Ordre Públic. En aquest cas, diguem-ne, no vaig tenir la sort de que m'enviessin al Tribunal d'Ordre Públic. Encara em va tocar anar a parar a jurisdicció militar. És a dir, jo no vaig passar per cap jutge, no vaig anar. No vas tenir No. cap mena de... No, a mi em van portar directament a la Model. I és allà que va venir a veure'm, crec que era un coronel i tal, que va ser el que feia de jutge. Però, clar, jo estava a disposició militar. I què pensaves? Home, hosti, clar, disposició militar són 20 anys mínim. Perquè és un delicte militar. Clar, diguem-ne, agredir a un policia era essencialment un delicte militar. O sigui, és que era un crim militar. És a dir, corresponia no a la figura del terrorisme, que encara no estava massa dibuixada. Era, bàsicament, com si hagués estat del maquis. I llavors, clar, diguem-ne, evidentment, la perspectiva era a Forta, eren 20 anys i tal, i o sigui, que ja dic que la tortura, mira, és terrible i tal, però, cuidado, l'altre és que era la ruïna, o sigui... I quant temps vas passar al final? Vaig estar 4 mesos, perquè al final el jutge militar es va desdir. Clar, és que clar, la gent no es fa una idea de com estaven les coses, però Franco no comptava amb l'exèrcit. Jo vaig fer la mili al 80 i pico, i els militars el que volien bàsicament era fer de militars, és a dir, és professionalitzar-se i integrar-se dins del que era la cosa europea. És més, jo me'n recordo el capità de la meva companyia, Cerro Moriano, que anava, i li vaig veure en un llibre de Díaz Alegría, que era un general que estava amb la línia gairebé, diguem-ne, gairebé era una miqueta l'Espinosa espanyol, és a dir, el referent que eren els portuguesos. O sigui, l'únic que tenia el règim era la policia. L'Església havia canviat de bàndol directament. I els militars, clar, en el meu cas, deien, hosti, això és un marrón, nosaltres no volem saber res d'aquesta història i tornem al top. Però això va ser després de 4 mesos, amb una situació xunga, perquè en aquell context, la idea de que de sobte entressin a saco i ens traïssin a tots i ens fotessin 4 tiros davant, estava morint-se Franco i tal, no era res impossible. L'exemple d'Argentina, el tema de la AAA, o sigui, nosaltres ens sentíem hostatges. Estàvem a mercès. La pensa que és quan maten a Chiqui, que jo estava amb ell i tal, o sigui, és molt fort que s'emportin a un company per fusellar-lo. La gent es pot fer... I ara que estem parlant, com dius tu, que en teoria ja s'acabava tot. Home, s'acabava, hòstia, perquè amb allò que diuen els coletazos, quina manera d'acabar-se. O sigui, la dictadura es va acabar fusellant gent, tu. O sigui, quan jo estava allà, hòstia, fusellant 5 persones. Una d'elles, company de galeria. No, company de galeria, no, perquè ell estava a la quarta, però és una persona amb la que es trobava amb els locutoris. O sigui, que em van morir matant, literalment. Tot i que després a la transició van haver-hi més morts que al postfranquisme. Però bueno, això és una altra història. Anem cap a un tema que és més actualitat, com és el fet nacional.
Has comentat en alguns escrits que només el PSUV portava la C de Catalunya i que en molts espais de l'antifranquisme no hi havia gaire consciència nacional i que de fet es deia que el castellà era la llengua dels obrers. És un testimoni personal que puc oferir de reunions de coordinació de batxillerat, que era gent jove, en què jo he sentit bàsicament el tòpic aquest de que els treballadors parlen en castellà. Hi havia gent que inclús canviava d'idioma perquè donava un pedigrí obrer, però efectivament no hi havia, o sigui, els únics que tenien consciència nacional eren la gent del Pesant, que hi havia, estaven a l'Ausiàs Marc, i però eren els únics. La resta, els únics que tenien la C, la veritat, era el PSU. La resta, MC, PT, PCI, no anaven de... És que no és que anessin d'espanyolistes, és que ni tan sols existia aquesta qüestió com a fonamental, com tampoc existia el feminisme. O sigui, entens? Jo què sé, ja teníem prou feina, hòstia, amb el franquisme per, diguem-ne, dedicar-nos a matisar, a fragmentar, no? I que hi havia un objectiu, que era el franquisme, del que teníem el monopoli pràcticament a la lluita, i en aquest sentit, la qüestió nacional, és que No era el moment. no hi era, és que no es contemplava. S'estava per al dret d'autodeterminació d'una manera gairebé, no sé com dir-ho, quasi inercial, però no hi havia una consciència, eh, diguem-ne, de que hi havia una qüestió entorn la qual tenien que fer. Mhm, No ho sento. mhm, Això, diem, bueno, perdona, ni aleshores ni després. Una bona part de l'esquerra amb la que jo estic familiaritzat no sabe, no contesta. I és curiós perquè quan el tema del procés va sortir el tema i van dir, hosti, com és possible que amb la que portem dècades de militància política i i allà això... parlat d'aquest tema? I llavors, clar, va sortir el tema de que uns deien que vaya mierda i altres que pensaven que era una oportunitat. Però, paraula, diguem-ne que de sobte descobries que hi havia gent que no pensava en absolut com tu. És curiós, per tot repetir, fins a quin moment el tema no va sorgir, no va Mm, aparèixer. mm. Sobre l'entrada de bandera roja al PSUC, hi ha qui critica que l'entrada d'aquesta organització al partit va tenir un impacte negatiu, ja que molts quadres intel·lectuals dels que van entrar després van ser protagonistes de la deriva eurocomunista del PSUC i finalment en la seva deriva de liquidació a l'estil italià. Primer et vull preguntar, com vas viure l'entrada de bandera roja al PSUC com a militant? Una bandera roja havia sortit del PSUC, quan justament Soler-Tura i d'altres van marxar. En determinat moment van tornar a la casa paterna, no sé com dir-ho d'alguna forma. Però evidentment el Bandera Roja era un partit bàsicament, paradoxalment reformista, tot i que tenia la denominació d'origen maoista, però era un partit reformista. Evidentment, el fet de que bona part fossin... També hi havia treballadors, tots els quals van prosperar, per cert, però està claríssim que una bona part de la militància provenia de classes mitges, classes altes, que eren, eh, que eren el que eren i que, escolta'm, clarament, s'estaven entrenant. D'una forma o altra ja es veien. Clar, no te n'adones? L'enquadrament polític en aquell context només podia ser el PSU i, com a molt, els partits més o menys a la seva esquerra, trotskistes o Mhm. maoistes. Però una part important d'aquesta gent que es va incorporar diguem-ne, va intuir que podien dedicar-s'hi i que en el fons, ho van acabar fent, van acabar dedicant-s'hi. I ara, clar, ara Bandera Roja, hosti, el més tonto regidor. Home, Clar, clar. tots no tots, però una bona part, diguem-ne, ja estaven predisposats a col·locar-se en un sistema del que, evidentment, el passat comunista acabaria sent un record més entranyable. Mm. I Perquè van acabar tots al PSC, com a mínim. De Bandera Roja va haver-hi gent que va acabar al PP, perquè vegis tu. Són gent que evoluciona i que vols que et digui. i com veus a nivell històric l'impacte de la incorporació? Doncs el que estàs dient, el que estàs diguem-ne, intuint quan parles d'aquesta mena de factor reformista. Era gent que volia fer política. I, evidentment, diguem-ne, la perspectiva eurocomunista en aquell context era molt més adient.
era, diguem-ne, molt més, diguem-ne, possibilista i tal, perquè és el rotllo possibilista, del que, per cert, hem tingut expressions posteriors. Al capdavall, la història s'ha repetit, però clar, home, o sigui, gent que, ja et dic, o sigui, van descobrir que havien tingut un enterrament polític justament en el període final del franquisme i van viure allò justament com una mena d'experiment que els va permetre estar preparats per fer front a un futur que els esperava, que és el de la gestió administrativa, bàsicament amb partits polítics impossibles. Però això va passar al PSUV, va passar al PT, per l'amor de Déu, va passar a l'MC, amb el moviment comunista, va passar a la ORT, tots aquells partits que hi havia a l'esquerra. O sigui, no és el problema de l'eurocomunisme, i no és el problema de bandera roja, és que era tot el que és l'espectre polític radical que gravitava entorn al PSUV, que va seguir exactament el mateix procés i van acabar el PSC, com a mínim. Hosti, gent de la Lliga que va, bueno, diria noms, però que van acabar, gent de la Lliga que van acabar a Convergència i Unió. Però, bueno, era. I al final els que van quedar van ser quatre pringats. Quan les eleccions, diguem-ne, de principis dels 80 van començar a perdre en massa tot el volum de recolzament electoral que teníem, doncs automàticament... Això es veu al 47, la pel·lícula aquesta famosa. Sí. El seu protagonista, Vital, justament, és un dels que s'oposa des del PSUV a Nou Barris per abandonar les associacions de veïns. Per això està escrit, està registrat. I ell és dels que es nega que, de sobte, el partit que havia utilitzat les associacions de veïns com una organització de masses, una forma elegant de dir com a tapadera durant la clandestinitat, doncs va dir, tu ja, ara que anem al que anem, no anem a perdre el temps sostenint aquestes mogudes, i les va abandonar. I ell estava estar entre els que es va negar. La resta sí, però repeteixo, això va passar amb el PSUV, però també va passar amb el PT, amb el Partit del Treball, i amb la ORT, és a dir, tot el que ha sigut l'espectre de l'esquerra, automàticament, a partir de principis dels 80, automàticament es dissol. Parlem ja de la transició. Com es viure el procés? En quina posició estaves? No, jo estava... Home, a veure, a veure, hi ha una qüestió. Quan t'enganxen, i t'enganxen, a més, amb un poll important, el que passa és desaparèixer. Desaparèixer de la militància, perquè ets un perill. O sigui, clar, jo me recordo, que a mi em trucaven a casa, em penjaven, hi havia gent que em seguia. Era molt xunga la transició, cuidado, perquè tu no tenies clar de que cert tipus de forces polítiques, moltes d'elles perfectament presents a la policia, haguessin abandonat la pretensió de mantenir la dictadura. I hi havia una època en què, cuidado, continuàvem a la clandestinitat. I en aquest sentit, efectivament, estàvem marcats. No podíem fer res. Estàvem amortitzats políticament. I en aquest sentit, clar, pateixes perquè pot passar qualsevol cosa en qualsevol moment. O sigui, clar, me'n recordo quan es va morir Franco, perquè jo vaig sortir una miqueta abans i me'n recordo el Hermanos Rodríguez, que era un restaurant que hi havia a Villarrobel, cantonada a Aragó. I era una espècie de silenci sepulcral, perquè s'acabava de morir, que amb tota la gent seriosa, circunspecta, i l'única cosa que senties, paraula, que és una impressió de la que no puc oblidar, eren les botelles de cava descorxant-se. No senties, pof, pof. La gent seriosa, circunspecta, preocupada, però, hosti, anava demanant cava. Imagina quina situació que hi havia. I, clar, evidentment, no les teníem totes, Clar. No les teníem. Zero confiança al final. No, perquè les posicions de reconciliació i d'oblit eren una forma de pensar arrelada en les bases o era una posició imposada des de la direcció? Des de la direcció, però no ara, des dels anys 50. Era la política de reconciliació nacional. Que dèiem que bueno, jo què sé, és la que hi havia. Algú va decidir que és el que calia fer, doncs no sé, és que tampoc me'n recordo, perquè jo era molt, bueno, era molt jove, jo no havia nascut encara. Per tant, no estava al corrent de l'orientació del partit en aquesta matèria, però sí que hi havia aquesta mena de consigna
de la reconciliació nacional. I això implicava que havíem de perdonar. Perquè aquí hi ha un tema que a veure, aquí què ha passat, resulta tu. O sigui, a veure, el que jo vull saber és bàsicament per què us interessa la meva experiència. Ara. No! Home, és que és veritat, aquí està el tema. Hòstia, fa 40 anys que es va morir Franco. I ara, de sobte, hòstia, ens fan homenatges i tal, i es pregunten, hòstia, per què no s'ho preguntàveu abans? No ens ho van a treure. Ja ho sé que tu fas el que estàs dient, però és un enigma que val a general, val pel 47, val pels homenatges davant de Jefatura. Clar, ja estic, què passa? Ara us en recordeu de nosaltres? Ara, quan els responsables dels afusellaments i de les tortures no estan, estic? O sigui, de debò, s'ha de trigar tant per explicar perquè d'una forma o altra algú li interessi l'experiència de gent que va ser perseguida per al franquisme? Hosti, què passa? Que ara fa gràcia, per què? Perquè sembla que som els únics que encara no ens hem mort. Perquè, clar, bàsicament, mira, ja és útil, bàsicament, perquè la gent no pensi que això dels víctimes del franquisme va ser una cosa de venerables ancians, de venerables morts, que estan tots enterrats. No. Hosti, és que ara encara existim. I som gent que tenim entorn a 70 anys i segurament serem algun miler, la generació top. Però la generació top ja existia al 82, i al 83, i al 91, i al 94, i al 2010, i al 2000, i al 2015, però no, al 2000 i al 24 representa, 25 representa que la nostra història és interessant. Doncs ja està, ja te l'explico, però torno a repetir, ara hi ha la memòria democràtica. Per què? Saps per què? Perquè no som memòria, som història. I qui va decidir oblidar-se'n no va ser el franquisme, vam ser nosaltres. És que això és la veritat. O sigui, qui va d'una forma o altra i em va dir, ei, aquí no ha passat nada, no va ser la dreta. Va ser l'esquerra i particularment el PSU o les seves restes. Va ser l'esquerra la que va decidir fer creu i ratlla i va decidir que millor igual ho deixem estar. Això és la veritat. O sigui, no podem responsabilitzar de l'oblit històric el que és una dreta que al capdavall, clar que tenia beneficis perquè al capdavall l'amnistiada era ella. Aquí la qüestió, bàsicament, és que va ser l'esquerra globalment la que va decidir oblidar-se-ne i va decidir que la gent que van patir el franquisme no vam existir mai. Aquesta és la realitat. Ja està. Doncs gràcies, Manuel, per acompanyar-nos en el dia d'avui i per transmetre'ns la teva visió i la teva història. Gràcies a les persones que ens han acompanyat en la gravació i a tu, que ens estàs escoltant, gràcies per estar amb nosaltres. Fins al pròxim episodi. Fem Memòria, Fem Democràcia és un podcast original de Cooperativa TV, produït pel Viver Cooperatiu amb la col·laboració de la Fundació Neus Català i l'Arxiu Històric de Roquetes Nou Barris, amb el suport de l'Ajuntament de Barcelona.